Xbox. Escolteu, no aguanto més. Podem començar d'una vegada? Mira, no ho vull tornar a repetir. On és la nena? La nena? Quina nena? La seva neta, la meva filla. Tu, digues alguna cosa. Això on és la nena, papa? Estic superpreocupat. La nena és... un moment, família. Ara, a jugar! És la Lady Di, eh? Però què dius ara? És la nena. On és la nostra filla? Això és Itàlia. És a Itàlia? No! No parli! Com vols que sigui Itàlia si això és el mapa d'Europa? Que no, punyeta! No, ja ho tinc. Això és Àsia. Hong Kong. La nena és a Hong Kong? A 13 quilòmetres al nord-oest de la capital? Conec aquestes coordenades. El vell solter hi va anar farà un parell de mesos. S'ho va passar molt bé i m'ho va explicar. Va anar a pescar, però no va fer fotos. I jo no les vaig veure. A més, totes tenien més de 18 anys, eh? Vull dir els peixos, esclar. Casos los padres, juguem o no? És l'Al Capone? Calla, ja ho tinc! Has venut la nena a una màfia de Hong Kong que utilitza joves talents de la costura per cosir pilotes de futbol! Sí, correcte! Ara m'agrades! Però, un moment! Es pot saber què en traiem nosaltres de tot això? Un radiocasset? Què? Has canviat la nostra filla per un radiocasset? Té doble platina? Ai, tant de bo! Contesti, té doble platina? Sí!